Però ara són temps de pau i estic a punt de casar-me amb la meva Eloi. Lili, la meva Lili, la senyoreta Vanessa. I el decret del matrimoni és sagrat. Ja ho sé, t'he sentit a la ràdio. Molt bé, molt bé. Permís per tornar a escena, general? Endavant, sergenta. Un moment. Ben mirat. Té la meva targeta. Mantinguem el contacte passat un temps prudencial, uns 3 mesos, per exemple. Aquell braçalet li farien falta un parell de bones arracades. Partit